És moment de parlar de l'oratge, avui és dijous, però ens agradaria saber l'oratge de cara a cap de setmana i si pot ser, Vicent, la predicció ja de cara al dia de Nadal. Pot ser? Pot ser, molt demanes, però ja saps, a 25 de desembre, fum, fum, fum. De moment, oratge dominat pel vent de ponent, que es portarà este cap de setmana sol i temperatures més altes, i cara a Nadal, vent de mestral amb temperatures una miqueta més baixes i alguns núvols, però no correguem tant. Anem a veure com comencem el dia, si m'ho anem primer. Cap a Morella comença a notar-se l'increment de la força del vent d'avui respecte a ahir, amb temperatures realment tampoc massa baixes per a aquesta època de l'any, 4 graus a Morella, mentre que a Xàtiva, on comencen a entrar alguns núvols alts, 8 graus de temperatura i, si a cas, una miqueta més de fresca la que tenim a Cocentaina, amb un cel on apenes hi podem apreciar alguns núvols prims. Núvols que, com tots estos dies, estan entrant des de ponent, núvols que només deixen precipitacions destacables cap al nord-oest peninsular i que arriben molt trencats i acompanyats de vent de l'oest a la Comunitat Valenciana. Per tant, per davant un dia amb un cel variable, pas de núvols mitjans o alts, destaquem aquest increment de la força del ponent, moderat fins i tot en la zona del Golf de València, en ratxes que podran superar els 40 o els 50 km per hora, i temperatures com les d'ahir o una miqueta més altes. Això vol dir que lleva de les comarques més interiors de Castell de València, les màximes estaran de nou entre els 18 i els 21 graus. Per a demà, un dia semblant al d'avui, si a cas tindrem més sol, més núvols, encara vent moderat de ponent, sobretot de matí, i les temperatures no patiran canvis significatius.